Bona tarda, donem inici al 85, a la 85a edició del Fòrum Pere Tarrés, que organitza la Fundació Pere Tarrés des de fa més de 15 anys, juntament amb el Periódico de Catalunya. Enguany, l'edició d'avui té un format una miqueta diferent al que estem acostumats. No és únicament un ponent, sinó que tenim una taula amb tres ponents. Això és una mica diferent del format al qual estem acostumats. Avui posem sobre la taula un tema que no és fàcil, que és el del suïcidi en adolescents i joves. I és un tema que, en certa manera, encara és un tema tabú en la nostra societat. D'una banda, perquè encara existeix el mite de que parlar-ne pot fomentar el seu increment, però jo crec que també és un tema tabú per la vergonya, no? La vergonya i la culpa que ens genera com a societat. Freud definia la salut mental com la capacitat de treballar i estimar, i aquest és el nostre repte com a societat de cara a les generacions més joves. Preparar-les per la vida adulta des de la confiança i les ganes de fer-ho, des de la confiança i l'esperança. Per això, des de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, de la qual jo sóc la directora del Grau en Treball Social, Helena Requena, pels que no ho coneixeu, li donem molta, des d'allà fa uns anys que li estem donant molta importància als temes de salut mental i estan molt, molt presents en els plans docents dels nostres graus. Doncs, com us deia, hem reunit aquí tres persones de luxe, per mi, tres ponents de luxe, que abordaran des de perspectives diferents, perquè així ho requereix el tema del suïcidi, un abordatge multidisciplinar, el fenomen del suïcidi, no? Tenim la perspectiva, podríem dir, més científica, la perspectiva de salut pública i també la perspectiva de les famílies afectades. Llavors, deixeu-me que us els presenti tots seguits. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra presència, que tots tres teniu unes agendes molt, molt atapeïdes. Precedint la taula, aquí al mig, tenim el doctor Joan Beguer, que és director del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Com sabeu, aquest Pla Director és, podríem dir que és el full de ruta, no?, que guia les grans línies estratègiques de tant de prevenció com d'intervenció en salut mental en general. Al meu costat tinc el doctor Francisco Villar, psicòleg clínic, treballa en el Servei de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Sant Joan de Déu, és especialista en conducta suïcida i autor del llibre Morir antes del suicidio, prevenció en l'adolescència, un llibre molt recent del 2022, felicitats per la publicació. I per últim, la senyora Glòria Iniesta, de Salut Mental Catalunya, que és una fundació dedicada especialment al suport a persones i famílies que tenen problemàtiques en salut mental, i també és formadora de l'Associació per a la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent. Moltes gràcies de nou als tres. I com no, al Tomàs del Clos, que també ens acompanya. Gràcies, Tomàs, de nou per estar aquí. Abans d'iniciar el col·loqui, a mi m'agradaria aportar algunes dades per contextualitzar el tema que avui ens reuneix aquí. Primer de tot, voldria cridar l'atenció sobre el títol del fòrum. El títol d'avui porta, el fòrum d'avui porta com a títol El suïcidi juvenil, un repte col·lectiu, què podem aportar des del tercer sector. Jo penso que aquest títol ja és un toc d'alerta, ja és un toc d'atenció sobre que el tema del suïcidi no el podem abordar exclusivament o únicament des d'una perspectiva mèdica. Interpel·la a tota la societat i, per tant, exigeix, com en realitat tota qüestió en salut mental, doncs, un abordatge realment biopsicosocial i comunitari. I aquí vull rescatar unes paraules de Ramon Andrés, que deia que una història de suïcidi és una història individual i social del dolor. El suïcidi, crec que estareu d'acord amb mi, és un problema de salut pública. De fet, a Catalunya el suïcidi és la segona causa de mort externa, és a dir, evitable, en persones entre 15 i 29 anys. Segona causa.
Generalment el suïcidi no és un acte impulsiu, sinó que al darrere hi ha hagut tota una ideació de mort, que s'ha desenvolupat al llarg de mesos, potser d'anys, i per tant això ja dona un marge per la intervenció, igual que també quan tots aquells casos de tentatives de suïcidi, no, que es detecten, també donen un marge per la intervenció, perquè això no torni a ocórrer. Doncs el fet d'haver passat per una tentativa de suïcidi és un factor de risc perquè sobretot en els 12 mesos següents la persona ho torni a intentar. També m'agradaria descontextualitzar el tema del suïcidi exclusivament com un tema psicopatològic o de trastorn mental. És veritat que sistemàticament el suïcidi s'ha relacionat amb la presència d'algun tipus de psicopatologia, especialment doncs, de trastorns psicòtics, de trastorns de l'afectivitat o d'anorèxia també, i també amb el consum de tòxics, i sistemàticament això s'ha anat trobant en els diferents estudis que s'han fet. Però també el suïcidi en adolescents i joves també es dona en contextos no psicopatològics. Doncs estem parlant, per exemple, en adolescents i joves que tenen una mala gestió de les seves emocions, que no hi ha habilitats socials, i també doncs, el tema de l'assetjament escolar, també pot ser motiu de suïcidi. Per tant, el suïcidi és un fenomen complex, mai és individual, el presenta una persona, però dintre d'un context social que l'està influenciant. La veritat és que quan es va organitzar aquest fòrum, a mi em van venir moltes idees, moltes preguntes, no les podrem fer totes, no? I algunes ens sap greu, però les haurem de deixar de banda, no? Per exemple, tot el tema de les conductes per a suïcides, de les autolesions, no el podrem tractar aquí. La perspectiva de gènere, que també s'ha de tenir en compte en el tema de la prevenció i el tractament del suïcidi, però no hi cabia tot. Hi ha hagut de fer una selecció que sempre deixa temes importants fora. Com ja sabeu, jo he organitzat aquest fòrum al voltant de tres grans eixos. Un primer eix és per què un adolescent o un jove vol treure's la vida? I quan passa, com ho podem abordar com a societat? I sobretot, que seria el tercer eix, què podem fer per prevenir-ho? I aquí, Joan, doncs, et demanaré molt la teva intervenció. Jo voldria començar aquest diàleg llançant una pregunta al doctor Villar, Francisco. Quan parlem de suïcidi, doncs sembla que tots estem pensant en el mateix, doncs una persona que intencionadament es vol treure la vida. Però realment hi ha una definició compartida per la comunitat professional, científica, del que és el suïcidi consumat o la mort per suïcidi? Bueno, moltíssimes gràcies a tots, gràcies a l'organització per convidar-me i és un plaer estar aquí amb vosaltres. Ja anirà sortint una miqueta. Jo crec que a mi quan em demanen què és prevenció de suïcidi, el tercer sector en si mateix és prevenció de suïcidi, aquesta fundació per a darrers és prevenció de suïcidi a si mateixa, perquè tot el que fa va directament orientat a tot el que parlaríem dels factors protectors, no? Perquè de vegades ja sabem una miqueta que en l'educació ens diuen allò de no ajudar al que no necessita ajuda, no? Com a forma de... I també allò que diu el Boris Cyrulnik, no? Que diu si les condicions educatives protegeixen a l'adolescent de tot perill, li impedeixen alhora el plaer de vincular-se amb aquells que els protegeixen. No? Llavors, amb el suïcidi hi ha hagut una espècie com de història de buscar quins són els seus com predisponents, el que els genera, el que els porta. Jo crec que més que això, que està tot relacionat, com bé dius, no només el dolor que genera la salut mental o el malestar o la patologia mental, sinó qualsevol dolor. I sobretot el que sí que ens interessaria seria saber com aquests dolors, dels que no podem fer una protecció de tots, perquè no podem crear com burbuja, bombolla sellada, no? De tot de protecció de nanos, perquè els nanos també necessiten provar-se, saber-se, fracassar, reposar-se, no? Tot això que té a veure amb lluitar, les meves pròpies lluites per agafar una miqueta d'autoestima. En aquest sentit, comencem per la base de tot, que és precisament això, el que comentes, no? La pròpia definició del suïcidi. Què entenem tots
quan parlem de suïcidi. Per exemple, aprofito un exemple que ha posat, no? De dir les conductes parasuïcides com podrien ser les autolesions, no? Que això parlaríem de conducta suïcida o no suïcida. Històricament s'ha englobat amb el suïcidi, pues, no sé, com us diria, gairebé pràcticament tot. O sigui, quan vosaltres mireu nomenclatura del suïcidi, us surten uns llistats de coses relacionades al suïcidi, conducta parasuïcida, suïcida forçat, suïcida... No? O sigui, nosaltres, internacionalment, l'acord que hi ha hagut ha estat que cada cop tenim més clar que el problema, el que ens diu, si estem davant d'una conducta suïcida o d'una idea o del suïcidi, és aquesta precisament intenció d'acabar amb la pròpia vida. Sí? Tot el que més serien actes com aleatoris o coses que podrien generar més confusió que pràctica. Llavors, nosaltres, l'objectiu de la nostra feina és la prevenció de que aquesta idea d'acabar amb la pròpia vida acabi portant, acabi traient la vida d'aquesta persona. Aquesta intenció d'acabar amb la pròpia vida, que és l'únic que compta, no compta autolesions, no compta la gravetat, no compta que no hi hagi res, que no hi hagi passat res, perquè tota aquesta conceptualització també s'agafa d'estudis americans que de vegades s'agafen una pistola, se la posen al cap, premen el gatell i s'encasquilla. No hi ha hagut cap lesió, aquesta persona s'ha estat exactament igual que un minut abans, però estem d'acord que estem davant d'una tentativa autolítica de moltíssima letalitat. Sí? Llavors, com a element troncal tindríem que és la intenció d'acabar amb la pròpia vida, aquest és el debat, això és el que ens plantegen els nois. Escolta, vull morir, em vull matar, per què? I no us penseu que es queden callats i es queden perquè no sóc feliç, perquè no em surten les coses bé, perquè són una càrrega per als pares. Sempre hi ha arguments darrere d'aquesta pregunta, però l'objecte de la nostra intervenció és aquesta intenció d'acabar amb la pròpia vida. Com es reprodueix? Quins conceptes sí que són innegociables? Quatre conceptes. La ideació de mort, que té a veure amb tots els processos intents, com molt bé ens deien abans. Ja es parla de la literatura científica parla d'un any de pensament previ de suïcidi abans de la tentativa. Els nois que nosaltres atenem a l'hospital mai en parlen de menys temps, de menys de 6 mesos no m'he trobat a cap ni un. Tothom està, no? Fins que acaba fent això, tenen uns processos de valoració, la vida no val la pena, començo, ostres, m'agradaria estar mort, ojalà em passi alguna cosa, ostres, no. És que al final faré alguna cosa, al final amb això tinc que acabar. Sí? Tot aquest procés intern i íntim de pensar i de valoració de la idea de suïcidi són aquests processos que nosaltres voldríem arribar. Sí? És el que nosaltres voldríem arribar per intentar evitar el procés aquest d'arribar cada cop més al risc de suïcidi. En la ideació no és tot nivell lleu. Si amb la ideació, amb els processos interns, hi ha una planificació molt concreta, molt clara de lo que faré, sí? Amb això ja estaríem parlant de risc alt. O sigui que, primer concepte, ideació suïcida, que té a veure amb tots els processos interns de valoració de la idea de la mort. El segon concepte que nosaltres incorporem, perquè jo vinc d'infantil, com bé diu, de l'Hospital Sant Joan de Déu d'Esplugues, les classificacions internacionals d'adults no la contemplen, però nosaltres contemplem les amenaces com un d'aquests factors. Per què? Perquè moltes vegades, molt sovint, el que ens trobem és que la primera vegada que sabem que el nano està pensant en la mort és perquè en el moment del fragor de la batalla amb els pares els amenaça d'això. Recordem que els adolescents es poden amenaçar de moltes coses, eh? Marxant de casa, pagant, que ens pegaran, que ens denunciaran, que si ens diuen que es mataran, aquesta idea ja sabem que està, sí, contemplada. Dos elements, el tercer, fonamental, els gestos de suïcidi. Això és un problema i molt confós i ho trobareu a tot arreu perquè això ja no és que no sigui internacionalment adequat, és que nosaltres amb la mateixa, no? amb la mateixa pràctica clínica no s'acabem posar d'acord. Nosaltres, com que intentem ser molt rigorosos, els gestos suïcides són els actes preparatoris, que és la tercera traducció de l'anglès. Seria tots aquests actes que jo vaig preparant la conducta suïcida. Tot això que jo veig i sé que està un procés d'intent de suïcidi en marxa, sense paraules. Arribo a l'habitació, obro la porta i veig medicació acumulada, una nota de despedida i aigua allà per prendre's. Això ja no necessito més explicació, ja sé que és un gest. Per què us dic aquestes i amb aquesta graduació? Perquè cada una d'elles suposa un pas més enllà per al suïcidi. Cada una d'elles és diferent de l'anterior en quant al risc i la proximitat que té la persona per suïcidar-se. L'última, abans de l'última i desgraciada, la que podem evitar, són les tentatives de suïcidi. I les tentatives de suïcidi són, quan jo tinc tots els altres preparatoris fets,
quan jo poso en marxa la seqüència de conductes que preveixo que acabarà amb la meva vida. Això és supersignificatiu, perquè aquí no comptem medicacions, no fem comptes de... No, és que només ha pres 5 pastilles. Escolta, estava preparant un escenari i ha fet, ha intentat ja, ha iniciat el procés. Això és de màxima gravetat. I en l'adolescència ens ho prenem molt en sèrio. Sí? I l'última seria la mort per suïcidi, que és l'antic suïcidi consumat, que tornem amb la terminologia aquesta de, no? De lo que és més adequat o no de dir. Sí? Llavors aquesta seria la definició que ens ajuda. Per què només aquests quatre conceptes abans de la mort per suïcidi? Perquè tot lo demás només ens confon. La comunicació suïcida, la comunicació el suïcidi en si mateix és un acte comunicatiu, no? Ens interpel·la la vida, no? Si els nostres adolescents volen acabar amb la seva vida, escolta, algú ens estan dient, tenim que prendre nota per a veure què està passant. El propi suïcidi és un acte comunicatiu, tot és comunicació. La verbalització suïcida, la verbalització és el canal per el qual la persona ens explica el que li està passant en el procés intern. Però si una persona em diu, escolta, m'hi he pres 20 comprimits de no sé què medicació, no està verbalitzant suïcidi, ens està verbalitzant que ha fet una tentativa de suïcidi. Sí? Llavors això ens ajuda una miqueta a situar la problemàtica. Què volem? Atendre més ideacions de suïcidi. Per què? Per acabar, si podem, amb suïcidi zero. Gràcies, Francisco. Tu en el teu llibre Morir antes del suïcidio, tu tractes diferents mites o creences errònies que hi ha al voltant del suïcidi. I una és doncs el que jo he comentat abans, no? Associar-la exclusivament que el suïcidi només pot aparèixer en un context psicopatològic. Tu a més aportes dades sobre un estudi que vau fer al teu hospital, a Sant Joan de Déu, en què de totes aquelles tentatives de suïcidi que vau atendre a urgències, només un 30% estava associat clarament a un diagnòstic clínic. Per tant, hi havia un 70% que no, en un principi no hi havia aquest context psicopatològic. Llavors, què és el que porta a un adolescent dir no vull continuar vivint, em vull treure la vida? Esteu cansats de la primera? Perquè aquesta ve més dura, eh? Sí? Ho sento, paciència, eh? Escolteu, el procés de suïcidi és molt senzill. És molt senzill d'explicar. Hi ha unes teories, el que deia Ramon Andrés després d'això era la història del suïcidi és una història de dolor, no poden haver noves teories explicatives del suïcidi. És el de sempre. No, sí que hi ha. Hi ha uns avenços al·lucinants en quant a la teoria del suïcidi. Hi ha un model teòric que és molt senzill, que és el que més em va ajudar a mi a atendre els meus pacients, perquè aquesta pregunta és la primera que jo em tinc que fer. És el primer que em preguntaven la gent. Em deia, escolta, i els nanos per què intenten suïcidar-se? I no sabia dir-ho. Sí? El suïcidi, el procés de suïcidi és molt senzill. Té quatre conceptes. Una altra vegada, quatre conceptes. Sí? Té el dolor. Qualsevol persona que estigui en una situació de dolor podria pensar en el suïcidi com una solució amb aquest dolor. Qualsevol, i qualsevol vull dir qualsevol de la gent que estem aquí. Sí? Un element fonamental d'això, la desesperança. Per què? Perquè si jo tinc un dolor però penso que es pot acabar, potser bueno, vaig tirant i tinc l'esperança que pugui acabar. La desesperança. Qualsevol persona que tingui una situació de dolor, ja sigui per una patologia mental, ja sigui perquè està en una situació d'assetjament a l'escola, ja sigui perquè està en una situació de qualsevol tipus d'estrès, qualsevol persona que tingui dolor i que la visqui amb desesperança, la desesperança obre dos conceptes més. Ja sabeu que la desesperança té que veure, una, amb no veure sortida, estic en un carreró sense sortida, l'altra, veig clarament la sortida, no m'hi sento, no m'hi veig capaç d'entomar aquesta sortida. Sí? Molt important, perquè jo no sé de vosaltres qui té participació directa amb els nanos, bueno, amb els nanos tots, però en la part clínica. Jo ho vaig haver d'incorporar, perquè jo no tenia el treball de l'esperança incorporat amb les meves eines terapèutiques i vaig haver de fer-ho com molt conscient per poder explicitar-ho amb els nanos, perquè és importantíssim que els nanos vegin que això que estem fent. No? Jo arribo a dir coses tan bèsties que ells entren com de dir, escolta, és que tu vols acabar amb aquesta forma de viure, però jo també, perquè em dedico a això, perquè els professionals de la salut mental precisament ens ocupem o intentem col·laborar amb la persona a intentar canviar aquesta forma de viure que tant la fa patir o com a mínim la forma d'interpretar i d'entendre-la. O sigui que el procés de canvi és un procés amb el que nosaltres també ens veiem. Nosaltres no ens diem, escolta, t'aguantes, la vida és així, és dura, ves tirant. No, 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 nosaltres col·laborem amb ell per ajudar-li a veure, a incrementar aquesta esperança i donar també aquesta sensació de que aquest camí ho podràs fer perquè a més t'ajudarem. Sí? Després, amb això
tenim resolt tot el problema dels factors predictors. Si vosaltres esteu en etapa de fer una tesis doctoral, jo us recomano que feu una tesis doctoral de predicció de conducta suïcida, perquè és molt agraïda, perquè tot el que generi dolor és significatiu. La meva tesis, ho sento, és d'això, i es titula així, sí? O sigui, mea culpa també. Però en realitat, tots els factors de risc s'engloben amb això, amb el dolor. Amb el segon pas que us deia, el segon concepte és la vinculació amb l'altre, dolor, desesperança, la vinculació amb l'altre. Una persona que té un dolor molt important, que té una sensació de que no acabarà aquest dolor, la segona pregunta que es fa és: què m'aferra a la vida, què em vincula a la vida, quins són els meus compromisos? Perquè si són molt forts, ja pots tenir tu el dolor que vulguis i ja pots tenir la desesperança que això acabarà. Que si jo tinc la sensació de que la gent em necessita, de que jo formo part d'algú, de que jo formo, ho hem vist àmpliament, no? Amb moltes, Víctor Frankl, amb, no? Tot això que jo li pugui trobar com un sentit a la vida que em pugui permetre continuar i portar-me aquest dolor. La vinculació té dos elements alhora molt importants. Un té que veure amb la sensació, que jo crec que en l'adolescència és fonamental, de viure's com una càrrega per als meus. El suïcidi al final un diu: escolta, noi, amb la família que tens, amb la família tan maca que tens, amb els amics tan macos que tens, amb l'escola tan maco, i t'acaba dient: sí, precisament per això, perquè sóc un problema per tots ells, per tots els que m'envolten. Tothom estaria millor sense mi, sí? Aquest element és fonamental, és el que aconsella no dir-li a un nano: tens una família fantàstica, tens una família... Més aviat, estem preparats per acompanyar-te. Ja ho sabíem, que l'adolescència és difícil i que l'acompanyament a l'adolescent és difícil, i t'estaven esperant, i aquí estem, per tirar cap enrere. Però no et carregaràs a la teva família, no tenen que posar aquest afegit de càrrega i de culpa, sí? I l'altre té que veure amb això, amb la sensació aquesta de soledat i de no pertànyer a l'altre. Fonamental. Us he dit que vosaltres sou factor protector. Tot això que esteu fent de vincular amb els nanos, de donar-li un sentit, de donar-li una participació, perquè al final no es tracta tant, de veritat, no es tracta tant de que parlin, de que s'expressin, de que això està sobrevalorat. Si el nano et pogués parlar i et pogués explicar el que li passa, ja té la meitat de la feina feta. El nano el que necessita és participar, sentir-se part d'algú, amb activitats, coses que li donin sentit, coses que m'apropin a l'altre, sí? I l'última és una miqueta més fàcil, és tan fàcil que fa una miqueta fins i tot vergonya, i és que ningú fa el que vol fer, tothom fa de les coses que volem fer les coses que som capaços de fer. I aquí ve la capacitat de suïcidi. I aquí sí que ve el problema aquest de les autolesions. Perquè la capacitat de suïcidi vol dir que si jo penso que em vull matar i no m'atreveixo per les conseqüències, per el dolor, per tot això, tot el procés que jo vagi fent, que em faci fent cada cop més capaç, si jo faig una tentativa tinc més possibilitats de morir per suïcidi que si no l'he fet. El que us deia, o sigui, cada cop em veig més capaç a base de fer pràctica, com en qualsevol cosa, a base d'habituar-me a la idea de perdre-li la por. És important que acompanyem amb els nanos amb les primeres fases, abans que això passi. Té que veure amb la practicitat, té que veure amb els processos interns particulars, o sigui, cadascú, la gent, sí que és veritat que ens distribuïm. Si una persona és més impulsiva, si té més tolerància al dolor, si és més fàcil que aquesta persona faci un intent de suïcidi que si no. Són variables intrínseques. Si existís allò del gen del suïcidi, estaria aquí, ¿vale? Però jo crec que no existeix i que si el trobem no sabrem què fer amb ell, ¿vale? I l'última és les variables pràctiques, l'accés. Fixeu-vos en aquestes dades, que és important. Als Estats Units, una casa amb un nano que té un trastorn de salut mental amb la que hi hagi una arma multiplica per 3 les seves possibilitats de morir per suïcidi. Sí? Un nano amb una patologia mental diagnosticada. Amb un nano sense patologia mental diagnosticada, el que hi hagi una arma a casa multiplica per 12 les possibilitats de morir per suïcidi. Sí? Els nanos tenen menys capacitat. Jo de vegades parlo que si tinguéssim aquí un botó que li dones a l'off i s'ha apagat la teva vida, tan fàcil com això, sí, seria un desastre. Sí? La vida es defensa. Es defensa també nosaltres d'aquesta desesperació pròpia. Sí? De moment, Francisco, jo crec que has apuntat un concepte bàsic, que és la vinculació. Si un està vinculat, s'enganxa a la vida. Glòria, m'agradaria fer-te una pregunta. Tu ets formadora en l'Associació per la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent. En la vostra associació teniu com 3 grans línies, no? Una que té a veure amb, bueno, la sensibilització, no? per visibilitzar la problemàtica, la prevenció i també atendre els supervivents.
Està clar que és una persona, no?, qui comet l'acte suïcidi, en aquest cas estem parlant de l'adolescent o del jove, però clar, no és l'únic, no és l'única víctima. A nivell d'entorn immediat, la família, l'escola, amistats, crec que per cada suïcidi consumat hi han 6 persones greument afectades a nivell psicològic i que serà també un procés molt, molt llarg. Quin impacte té en l'entorn immediat i més especialment quan qui ha comès el suïcidi és una persona, un adolescent, un jove? Quin impacte té en el seu entorn social immediat aquest fet? Ara sí. Primer de tot, moltes gràcies també per convidar-me a la Fundació Pere Tarrés i també per compartir aquesta taula de luxe amb tots aquests ponents. Gràcies també, Francisco, per la teva intervenció. Com comentaves, nosaltres formem part d'una associació, vam crear una associació l'any 2016, que formem part de la Federació de Salut Mental Catalunya, i com a associació va ser creada davant d'una necessitat, que era la necessitat de poder ser acompanyats i acompanyades en la nostra pèrdua, en la pèrdua per suïcidi. I és que l'associació APSES va ser creada per supervivents, que és el nom que rep dins de la literatura del dol les persones que hem patit en el nostre context proper una mort per suïcidi. Va ser aquesta experiència de pèrdua en primera persona la que ens va confrontar amb necessitats, necessitats de diferents tipus. Tal com comentaves, en el meu cas, com jo soc mestra d'educació primària, continuo sent mestra, faig mitja jornada, per això estic aquí ara, jo des de la meva apartat professional vaig sentir-me vinculada o apel·lada a treballar en la prevenció del suïcidi en el context educatiu. No? Des d'aquesta creença ferma que no hi ha un espai més democràtic com l'escola per poder acompanyar el jovent que pateix i els infants que pateixen. Però com a associació també acompanyem tant a centres educatius quan han tingut situacions o bé de tentatives o bé de pèrdues i també doncs, generem espais de grups de suport en dol. Tal com comentaves, com qualsevol pèrdua traumàtica, entenem com a pèrdua traumàtica aquella que no s'ha pogut anticipar o bé que les circumstàncies de la pèrdua doncs, tenen certes complexitats, doncs com qualsevol pèrdua traumàtica, la mort per suïcidi crea un impacte en el seu entorn doncs, molt potent i molt dolorós. Les 6 persones que anomenaves, no, que l'OMS sempre doncs, relata que seran les persones més afectades per aquesta pèrdua, es coneixen com a supervivents, retomant també no, l'Edwin Schneidman, que en parlava, com justament aquell esforç sobrehumà, si podem dir-ho així, que hem de transitar les persones quan ens confrontem amb aquesta realitat d'aquesta pèrdua sobtada. Perquè per molt que les persones hagin pogut comunicar, hagin pogut doncs, compartir aquesta ideació o han pogut fer gestos o tentatives prèvies, sempre la família i l'entorn percep que aquella pèrdua, que aquella mort no succeirà. I això encara s'incrementa més quan ens apropem a famílies que han tingut pèrdues de persones doncs, molt joves. Dic famílies, com dic també amics, com dic context educatiu. La mort per suïcidi, per tant, es configura com una pèrdua traumàtica perquè és una pèrdua no esperada i com a qualsevol procés de dol hi ha unes emocions naturals i adaptatives perquè el procés de dol és un procés, que és un procés natural que ens ajuda a confrontar-nos amb la realitat d'aquesta pèrdua i a reconstruir-nos en la nostra nova identitat amb l'absència d'allò que estimàvem i que ara ja no podem tocar, sinó que integrem d'una altra manera. Doncs com qualsevol procés de dol, sí que és cert que en el procés de dol per suïcidi s'activen algunes emocions que són especialment doloroses, com pot ser la culpa i la ràbia. La culpa és potser aquella emoció més identificable en el procés de dol per suïcidi perquè les persones senten que és una mort evitable. I és cert que és una mort evitable en el sentit que podem treballar en la prevenció del suïcidi. Però en aquest procés de dol, aquestes preguntes del i si, no? I si hagués pogut contestar aquell WhatsApp, hagués pogut quedar amb aquesta persona, i si li hagués pogut dir aquella cosa o aquella altra, i si, no? Tots aquests i-sis que justament no tenen resposta i que per tant una de les complexitats del procés de dol serà que cadascú cerqui les seves pròpies respostes, que potser és el silenci. La culpa és una emoció molt intensa que ens confronta i també ens uneix molt amb la ràbia, perquè és cert que en aquest procés
s'activen també reaccions d'enfadament i de ràbia naturals que poden ser cap a la pròpia persona que ha mort, perquè només les respostes úniques les té les persones que ja no hi són, però també pot haver una ràbia cap a un mateix. Fins i tot, no, ens podem formular preguntes de com és que amb tot el que jo he fet no he pogut ser prou important. Per tant, quan jo em pregunto com és que no he pogut evitar aquesta pèrdua, com és que, malgrat l'amor que jo he donat, no he pogut evitar aquest amor, també la meva autoestima baixa. És imprescindible que en el procés de dol acompanyem els supervivents, també des d'aquesta postvenció. Les associacions que treballem, no, en aquest àmbit, justament tenim molt l'enfoc en aquestes situacions, perquè si parlem, i retomo amb el que dèiem el Francisco, si retomem el per què, no? Com aquests models explicatius de com arriba una persona a plantejar-se la seva pròpia mort, en moments tan vulnerables com és el procés de dol, doncs veiem que apareix la baixa autoestima, molts cops també aquest aïllament, aquest judici que hi ha, aquesta vergonya. Per tant, el dol per suïcidi no és un dol viscut en col·lectivitat molt sovint. Afortunadament, jo crec que això està canviant. Jo sempre explico que en el meu cas personal, fa uns anys vaig perdre la meva parella en aquell moment i jo em vaig sentir molt acompanyada en el meu entorn. Vull dir, jo no vaig sentir vergonya ni estigma vers la meva pèrdua, però sí que després amb l'associació, des d'aquest altre vessant més professional, per això dir-ho, doncs sí que ens confrontem, no, moltes famílies, doncs, que se senten molt jutjades, perquè el dol per suïcidi i la mort per suïcidi és tan potent que costa molt desvincular la persona més enllà de la seva mort. És a dir, les persones som la nostra vida, no la nostra manera de morir. I quan hi ha un impacte de la mort en una família, és molt difícil desvincular aquests dos termes. Quantes vegades quan parlem, no, amb el grup d'amics, amb entorns, no, com podríem ser ara aquí a les taules, comencen a sorgir històries familiars de pèrdues, d'avis, d'àvies, que mai més se n'ha parlat en aquella família, perquè ha sigut, no, aquest impacte tan brutal. L'impacte és molt gran, genera molta incomprensió, perquè ens costa, primer, ens costa comprendre el dolor de l'altre, ens costa relacionar-nos amb el dolor de l'altre, ens incomoda també com a societat, i per tant, tots aquests factors fan que les morts per suïcidi quedin invisibilitzades molt sovint. Per tant, nosaltres creiem fermament que acompanyar el supervivent perquè pugui parlar des d'un espai segur, com poden ser els grups d'acompanyament en dol, però també parlar d'entorn educatiu quan, no, fem referència a la mort de persones joves, és essencial. Nosaltres, com a associació, quan acompanyem els centres educatius, veiem totes aquestes reaccions. Veiem que hi ha joves que, davant de pèrdua d'un company o una companya, poden manifestar més ràbia, més tristesa, més enfadament, més culpa, però també hi ha companys que potser en aquest moment no poden abordar aquest procés de dol i necessiten desconnectar d'aquest dolor, continuar amb la seva, no, rutina. Per tant, el dol és un procés únic i personal, però està clar que quan hi ha una pèrdua d'aquest tipus hem de posar l'enfoc a com acompanyem els amics i amigues més afectades, perquè a més, si són persones que ja han tingut potser prèviament alguna altra conducta personal, en aquest moment de vulnerabilitat tenen un risc elevat de poder repetir aquestes conductes. Hem d'acompanyar les famílies perquè no se sentin soles, perquè no estan soles. Si la mort per suïcidi és una de les principals causes de mort externes en el nostre país, hem d'acompanyar les famílies, perquè si no serà un fenomen que s'acompanyarà, o millor dit, no s'acompanyarà i es viurà amb soledat. I d'altra banda, tot el context educatiu com a tal, perquè els joves dels 3 als 16 anys estan en aquest context. Si tenim pèrdues dins del centre educatiu, no pot ser que el centre educatiu no acompanyi amb una pèrdua que marcarà un abans i un després en la dinàmica d'aquesta situació. Però també hem de posar l'enfoc en la formació, no? En la formació del professorat per com acompanyem, i també l'enfoc en tots aquests espais del lleure. L'educació no formal, és que educació és tot, no? Per tant, l'educació no formal serà clau també en l'acompanyament en aquestes situacions de crisi que generaran dolor i que per tant hauran d'acompanyar en un procés que serà llarg, però que és un procés de reconstrucció i també de resiliència. Tu has tret un tema que jo et volia preguntar, és el tema de l'estigma social, és a dir, quan els supervivents, no, la família o l'entorn immediat d'una persona que s'ha suïcidat o aquella persona que ha estat rescatada del suïcidi que no ha passat de temptativa, està acollida per la societat?
o no, al contrari, recrimina. No? Tu ja has apuntat alguna cosa, no?, al tema de l'estigma. Com és l'acompanyament en general? La conducta suïcida i la mort per suïcidi és un dels grans tabús, no?, que encara ens acompanyen. I també aquí sí que hem de poder veure que la mort per suïcidi, d'una banda tenim el tabú de la mort, que encara és un tabú a la nostra societat occidental, i també el tabú de la salut, en majúscula salut, no?, fem referència a la salut mental, física i social. És important abordar des del trencament de l'estigma en aquests dos vessants. Hem de poder compartir i explicar i reflexionar sobre com vivim la mort en el nostre context, però també com ens estem acompanyant quan les persones manifesten aquesta fragilitat o aquesta patologia en relació a la salut mental. L'estigma existeix en el sentit... Hi ha una radiografia que s'ha publicat recentment des de la Federació de Salut Mental i el Consell Nacional, us la recomano molt fortament, és una radiografia on parteix d'experiències en primera persona de joves que han tenen una patologia de salut mental, i un dels punts justament que reflexen és l'estima que existeix en tots els nivells de la societat. Com costa trobar feina, com costa comprendre dins de l'àmbit, per exemple, d'aula, que un company o una companya té un trastorn i per tant té un tipus de conducta. Com costa tenir accés a l'habitatge. És a dir, l'estigma de la salut mental encara és una realitat en el nostre entorn, i per tant, quan una persona tingui o no una patologia, es dona mort. Alejandro Rocamora sempre diu que la mort per suïcidi és una mort antinatura. Nosaltres no estem educats, no?, per donar-nos mort. Estem educats per sobreviure. Quan una persona, per tant, arriba a aquest punt, no?, de sentir-se tan malament i tenir tant patiment, de plantejar-se la seva mort, moltes vegades la societat dona l'esquena en el moment on més es necessita, perquè és algú que té realment un patiment molt alt. L'estigma hi és perquè no comprenem a l'altre. I jo crec que aquí és essencial espais de trobades com aquest, que són en si ja preventius i que ens ajuden a canviar la mirada, perquè si no canviem aquesta mirada no acompanyarem tampoc millor. I els supervivents, què ens ensenyen de com hauria de ser la prevenció del suïcidi? Els supervivents, i aquí m'agradaria fer un matís, que aquí, mira, això no ho hem parlat mai. Francisco. Si no, t'ho dic jo, eh? Perquè que un parli d'un mateix és com incòmode, sí, no, però volia... És que són essencials, o sigui, ho sapigueu, perquè són els que estan allà per tan fort. Fer una cosa brutal, que és que no s'esperen a ningú. O sigui, es veuen amb aquest patiment, es veuen en la seva solitud i es posen en marxa. O sigui, no demanen a algú que els hi digui, que els hi... Les associacions de familiars es van establir, us vau establir... per resposta donar una... I a partir d'aquí, sí, sí, esteu rebent coneixement. Ens estan tirant de la... Jo continuo dedicant-me amb això per ells. O sigui, perquè quan tu parles amb ella o quan tu parles amb la Cecília Borràs, quan parles amb ells, és que dius, és que no pot ser, o sigui, aquesta gent, no podeu estar sols. Bueno, és que hem de fer, que el que feu és... un treball transversal a tots els nivells, perquè soles no ens en sortirem. No? I el que... Moltes gràcies, Francisco. De veritat. Ha d'haver-hi més psicòlegs clínics com el Francisco, això jo sempre ho dic. Jo no sé si t'ha augmentat les teves vendes, però totes les formacions que fem, que són moltes, el teu llibre és, sempre li dic això, deures d'estiu i deures de Setmana Santa. El que et volia preguntar també és quin nom rep, perquè és un dubte que tinc, perquè la literatura no queda molt clara, les persones que cometen una temptativa. Perquè jo els dic supervivents també. No, jo el que li dic és que són persones amb una crisi, perquè nosaltres no utilitzem termes per identificar amb una persona. Llavors una persona és una persona, una crisi suïcida ja sabeu que es dona amb una crisi vital. Llavors amb un espai de crisi vital es donen diferents crisis suïcida, però nosaltres no li posem com nom. És una persona que està en risc de suïcidi i des que fem la tentativa, com els següents dos anys, sobretot el primer, li donem l'acompanyament i prenem les mesures aquestes de seguretat i acompanyament, perquè la considerem una persona en risc de suïcidi, però conforme va passant el temps això decau i després és una persona normal, perquè tothom podem haver passat, sí, per aquests moments. Llavors no tindria un terme, per dir-ho d'alguna forma,
propi. Bueno, a mi no m'agradaria. Jo no, són persones que estan patint en aquest moment. Justament, a vegades, t'ho comento perquè a vegades tu em preguntaves, no?, què podem aprendre dels supervivents, i jo he après molt de les persones que han tingut tentatives, en aquest cas adults, i que ens han compartit la seva experiència amb l'associació, no?, perquè són experiències de resiliència i també que ens ajuden molt a comprendre, doncs, tots els possibles factors de risc i totes les carències que han patit ells i elles en primera persona en el seu procés de recuperació. Com deia el Francisco, tots podem patir una crisi suïcida i tots tenim les eines, o hauríem de tenir les eines de l'entorn per poder-la sobrepassar. De fet, nosaltres com a associació fem també tallers per instituts i justament partint de l'experiència en primera persona i treballem a través del món de l'art, perquè creiem que és essencial, i justament parlem de que no hi ha un perfil de la persona que pot trobar-se en aquest moment de crisi vital. Per tant, parlar amb aquestes persones i que també puguin donar a conèixer les seves experiències també és prevenció, perquè és imprescindible, han de tenir espais per poder compartir com, no?, han pogut sortir d'aquest moment de crisi, i també ens ajuda, doncs, a veure que totes nosaltres, doncs, en un moment donat ens podem plantejar. De fet, no?, vull dir, una de cada quatre persones, no?, al llarg de la vida pot patir un trastorn depressiu, i jo penso que totes nosaltres en algun moment ens hem plantejat: val la pena seguir davant d'un moment de crisi? Val la pena això que estic fent? Doncs això també ens ajuda, doncs, a poder comprendre millor el fenomen. Ara que ja entrem amb el tema de la prevenció, et farem intervenir molt, Joan, ja t'hi havies estat abans. Joan, tu coneixes bé el Pla de Prevenció del Suïcidi, perquè vas formar de 2021-2025, que és un pla molt, molt recent, perquè vas formar part de la comissió de la seva redacció. Jo en la meva introducció he comentat que un repte que tenim com a societat és, doncs, això, fomentar la confiança, l'esperança en la gent jove, no en els nostres joves, perquè tinguin una autopercepció de competència, no?, per fer-hi front, doncs, als reptes a les exigències de l'entorn, no? Llavors jo crec que un bon resum d'això és el lema del pla, que és "Trio la vida", que és un lema molt maco, que bonic, però a vegades també que difícil, no?, poder-se, en determinades circumstàncies, apostar per la vida. Jo la veritat és que quan llegia el pla, la sensació és que no s'ha deixat davant de res, no s'ha deixat cap actor, cap entorn, per com actuar en la prevenció i la intervenció del suïcidi. En aquest pla es plantegen 5 grans línies estratègiques, on s'esmeten recursos sanitaris, evidentment, però també entorns laborals, de lleure, socioeducatius, de formació a referents no sanitaris. I jo, hi ha dues qüestions que m'agradaria destacar d'aquest pla de prevenció que vau redactar. Un és que un tant per cent molt elevat de les activitats, de les actuacions que vosaltres plantegeu com a prevenció, van adreçades a adolescents, concretament un 85% de les activitats, de les actuacions, i un 93% a joves. Jo penso que aquest és una dada destacable, no?, que aquesta etapa evolutiva la teniu molt present en aquest pla. I després jo crec que també és molt destacable que també un percentatge molt elevat de les intervencions, de les actuacions que es plantegen al pla per prevenir el suïcidi, estan pensades per ser dutes a terme en ambients no sanitaris. I crec que aquest és un mèrit important a destacar del pla, aquesta mirada holística i realment d'apostar per aquesta visió més comunitària, no? Estem parlant de la prevenció en escoles, en centres universitaris, en espai de lleures, de dinamització juvenil i també en programes comunitaris que acompanyen a adolescents i joves que tenen un malestar emocional important. Llavors, Joan, com estem en aquest moment? Tu abans ens comentaves algunes dades. Com estem? Sí, bé, bona tarda. Abans que res, agrair a la Fundació Pere Tarrés, doncs, haver-me convidat a participar en aquest interessant debat, i també agrair molt sincerament a la qualitat de les intervencions dels meus companys de taula, perquè crec que han situat els dos molt bé
aquesta problemàtica, que és una problemàtica emergent. No? Ja veig, Helena, que t'has llegit bé el pla, perquè és un pla, diguem, de Ferragós, té 264 accions, 25 que hem prioritzat per aquesta primera etapa. I, home, per què ens centrem? Hi ha moltes accions centrades en població adolescent i jove. Home, doncs perquè, especialment arran de la pandèmia, l'impacte de la pandèmia ha sigut molt rellevant amb aquesta franja de la població, molt rellevant. Cal dir que els donaré només quatre dades, per no cansar-los, però entre l'any 2019 i l'any 2021, que sempre fem l'anàlisi comparatiu entre abans i després, diguem, de la pandèmia, hem augmentat el 25% l'activitat en els centres de salut mental infantojuvenil. Hem augmentat un 40% el nombre d'hospitalitzacions en l'àmbit infantojuvenil, no? Gairebé hem triplicat el nombre d'activacions del Codi Risc Suïcidi. Les activacions del Codi Risc Suïcidi no vol dir només tentatives, vol dir tentatives però també ideacions. En tot cas, són situacions en què les persones arriben normalment a urgències de l'hospital i des d'allà es considera que hi ha una situació de risc que fa que aquest còdic doncs, activa tota una premura en quant a l'atenció i la intervenció d'aquestes persones amb risc fins que es resol aquesta situació. No? I per exemple, hem augmentat entre el 2019 i el 2021 un 25% el nombre de joves, de persones de menys de 18 anys que consumeixen psicofàrmacs, no? El qual és una quarta part d'increment. Davant d'això, que a més està tensionant molt el sistema, les pròpies capacitats de resposta de la xarxa de salut mental, era imperatiu, no?, veure com havíem de prioritzar la resposta assistencial per donar una millor atenció a aquests joves. I amb això ja ho hem començat a fer, hem desplegat els programes de crisi a l'àmbit infantojuvenil perquè ens sembla cabdal millorar l'accessibilitat i la resolució, especialment de la patologia, diguem, no lleu, perquè no ens han incrementat més els trastorns greus, no ens han incrementat més les esquizofrènies, els trastorns bipolars, els trastorns... No, el que han incrementat són trastorns adaptatius, trastorns d'ansietats, i en l'àmbit infantojuvenil aquesta una miqueta amalgama de trastorns conductuals, trastorns de la conducta alimentària, conducta suïcida, trastorns de la impulsivitat, disregulació emocional, això és el que ens ha augmentat sobretot, i això és el que és necessari, poder-hi respondre d'una manera ràpida, és a dir, hem de poder detectar i atendre ràpidament i hem de poder atendre de manera resolutiva especialment tota aquesta patologia no greu, perquè si no la tenem a temps, si no la tenem de manera suficientment resolutiva, aquesta patologia se'ns complica i sabem que els problemes de salut mental, si no els atenem a temps i no els atenem bé i tardem de vegades a atendre'ls, condicionem de manera negativa molt el curs evolutiu i el pronòstic, no? I per tant aquesta és un de les primeres preocupacions. No? Però tornant una miqueta en el tema del que avui ens ocupa, del pla de prevenció de la conducta suïcida, és evident de que aquest pla no només el podrem... Té una meta que és ambiciosa, que és reduir el 15% i el 20% en poblacions de risc la tassa de conducta suïcida, la tassa de suïcidis consumats a l'any 2030. Vull dir que però també té un objectiu més a curt termini, que és millorar significativament el malestar emocional de la població a l'any 2025 a través de l'enquesta de l'ESCA. Per tant, estem amb unes metes que són ambicioses, que són necessàries, ens sembla, i que només ho podrem fer si ho fem de manera molt conjunta i molt transversal. Tu ho has detectat bé, això des de salut, per molt que de salut tenim la responsabilitat de donar la resposta assistencial el més adequada possible, i per això hem de fer canvis, ja n'hem començat a fer, però n'haurem de fer més, perquè hem de canviar el sistema d'atenció. I l'hem de fer, com deia, més accessible, més proactiu, més resolutiu, etc. Però des de l'UGO hem de poder també treballar d'una manera molt més coordinada a nivell interdepartamental amb els altres departaments del govern, però també amb el conjunt de la societat, perquè inevitablement què ens passa amb els adolescents i els joves? No tenim una resposta, podem fer hipòtesis, no? Però per què la pandèmia ha impactat d'aquesta manera? Sabem el que ens està passant a les escoles, ens estan dient tot el dia, l'entorn escolar, però també a l'entorn universitari, no? Situacions de malestar emocional persistent i situacions ja de patologia, no?
que no s'hi havien trobat mai fins ara. No? I això vol dir que jo crec que hem de poder plantejar-nos també com a societat de quina manera ho fem per començar a poder treballar de manera a fomentar més la salut mental positiva de les persones, especialment dels joves, fomentar la resiliència amb joves, millorar el sistema vincular, hem vist i s'ha dit, i aquí de manera molt adequada, de quina forma el vincle relacional és fonamental a l'hora de la prevenció de la conducta suïcida i a l'hora de la prevenció de molts dels trastorns mentals. I per tant, com ho fem? Perquè com a societat, i aquí el paper de l'associacionisme, el paper de moltes de les... I sortosament Catalunya té un teixit d'associacionisme molt ric, però ho hem d'aprofitar més, perquè és un dels elements de prevenció, el Fran ho deia abans, és un dels elements de prevenció capdals. En aquest sentit, crec que la Fundació Pere Tarrés està en un paper privilegiat per poder fer aquesta tasca. Que jo també et volia preguntar en aquesta necessitat de coordinació que tu comentaves, quin paper pot tenir el tercer sector, sobretot el que fa referència doncs, això, no? a centres d'espais de lleure, als centres d'acompanyament socioeducatiu. Com hauria de ser la col·laboració entre l'administració i aquestes entitats? Hem de poder millorar molt més tot el que és, diguem, l'atenció a la comunitat, i no forçosament de manera sanitaritzada, sinó l'atenció a la comunitat de totes aquestes persones que en un moment donat estan en una situació, diguem, de risc o de vulnerabilitat. No? I això ho hem de poder fer d'una manera molt més sistemàtica i des d'un treball col·laboratiu, conjunt, en base territorial, no? Però que vol dir implicar també doncs, l'atenció primària de salut, l'atenció especialitzada, la xarxa de salut mental, però també, com deia, totes les associacions, associacions de veïns, associacions esportives, associacions... Sabem quins són els elements que fomenten una bona salut mental. Mm. Ho sabem i, per tant, el que hem de fer és... I amb això sabem la importància dels hàbits de vida saludables, sabem la importància dels vincles, sabem la importància d'aquestes coses i, per tant, hem de poder treballar en aquest sentit. Això no dona resultats a curt terme, perquè ara estem en projectes. Una de les accions prioritzades que tenim també, i ho comentava la meva companya, és tot el tema de l'atenció als supervivents. Aquest és bàsic, és fonamental. No insistiré més en això, però és una de les 25 accions prioritzades que tenim. De quina manera estructurem molt millor tot el tema de l'atenció a les persones que han patit una pèrdua propera en el seu entorn proper. No? I per tant, aquest és un dels elements claus. I aquí també el tercer sector, amb tota aquesta associacions de familiars, d'afectats en primera persona, etc., tenen un paper molt important a fer i que puguem anar desenvolupant de manera col·laborativa. No? Però després és molt important també tota la part de com incidim en l'entorn educatiu. Tenim ja, hem fet ja alguns protocols d'actuació davant de conductes suïcides i autolesions, que el Francisco hi ha participat també. Tenim un protocol que hem fet conjuntament amb Educació, ara estem preparant uns cursos formatius per poder justament treballar el foment de la resiliència i de la salut mental positiva en els entorns escolars, i hem d'anar fent més coses d'aquestes, però segur que tampoc ens en sortirem només entre els professionals d'educació i els professionals de salut. Hem de fer intervenir també, inevitablement, tota la xarxa associativa que té aquest país, que sortosament és molt rica, però que necessitem, diguem, posar-la més al servei i de manera més articulada al servei d'aquest objectiu comú, que és òbviament prevenir la conducta suïcida, però que també és millorar la salut mental de la població. T'has avançat una mica o has donat resposta a un altre tema que jo et volia preguntar, no? Que és el tema de l'estigma social, no? De l'atenció al supervivent, com es podria abordar, i tu ho has dit des del tercer sector, i tu ho has dit, no? Amb aquesta xarxa i això també podria enllaçar doncs, amb una cosa que li demanaria al Francisco, que fos una mica breu responent, que anem així justets de temps. El tema de... hi ha una cosa que heu coincidit els tres, no? La importància de la vinculació. No? Ens definim com éssers racionals, però jo diria que més aviat som éssers relacionals. No? En el tema de la prevenció, i ara me'n vaig a un altre tema, que és el de la intervenció, a banda de la intervenció més clínica o més psicològica, també és important, hi ha estudis que demostren la importància de la intervenció a nivell d'habilitats socials, no? com un element de prevenció, de saber gestionar emocions, és també un element clau, no? Per la prevenció del suïcidi.
ja estic nerviós amb això de breu, perquè no ho sé fer això. Mireu, una idea molt interessant, es va posar en marxa un programa de prevenció de suïcidi en escoles a Canadà, que té un nom maquíssim, Empathy, i incorporaven un actor amb aquesta prevenció, i era el Resiliency Coach, que era una persona de fora de l'escola que no tenia que veure amb l'autoritat i el que es dedicava era a intentar promoure amb aquests nanos que es queden una miqueta més aïllats, més sols, més, no? Que aquests queden, no, és que està més, està tranquil, està, que potser està desitjant poder participar amb l'altre, però no sap, perquè molts d'aquests nanos on pateixen de veritat, més que en l'activitat estructurada, de vegades es veu al pati, van incorporar aquest actor, que era una persona que venia fora, que era com una espècie com de, doncs com els monitors que vosaltres acompanyen els vostres nanos en les activitats de lleure, el van incorporar amb el pati. I van tenir resultats brutals, perquè hi ha molts nanos que ja es fan els grups naturals, es fan, però hi ha nanos que necessiten aquest acompanyament, aquesta empenta, i que algú faci, com molt bé diu el Begué, perquè això del suïcidi el tenim que anar a buscar, perquè una persona que pensa que no val la pena viure i que és una càrrega pels altres, no et ve a demanar ajuda moltes vegades, tens que fer tu alguna cosa, i aquesta és la força del codi risc suïcidi, no? Que la persona ve amb una situació suïcidi a l'hospital i se la truca des de l'administració. Escolta, ens preocupes, tens visita en 3 hores aquí amb nosaltres i després al mes et truco i et... Sí, tenim que fer aquest pas endavant. Llavors, de com pot... O sigui, imagineu-vos la figura aquesta participativa amb les escoles. Una persona de fora de l'escola que té molt de contacte, que té la vitalitat aquesta. Som grans. O sigui, ho sento, ens falta una generació amb el mig. O sigui, els meus fills, quan tinguin 15 anys, jo tindré 60. O sigui, allò de matar el pare, si és que ara els pobres estan atemorits perquè el pare no se'l mori, no? O sigui, perquè jo m'imagino els meus fills allà, no? Llavors, clar, jo els porto els meus fills a totes aquestes activitats i veig aquella empenta, aquest arrojo, aquest dalt, i els veig allà que estan allà captivats, que volen ser grans perquè volen ser com aquesta gent que té aquesta vitalitat que els acompanya, no? Quan veu el pare diu, ostres, pobret aquest, no? Però, sí? O sigui, volem... Ah, veus? I llavors, i ni t'he contestat. Vale. Bueno, pues, escolta, que sapigueu que tinc una sola solució que arreglaria moltíssimes coses, que no us la diré. Vale. Això, manté l'intríngulis fins al final. Per acabar ja i poder donar també, tenir espai per les preguntes, sí que m'agradaria llançar una pregunta o al Joan o a la Glòria, que jo crec que és important, que no m'agradaria deixar de fer-la. El tema, les xarxes i els mitjans de comunicació, no? Que moltes vegades poden ser, no són bons aliats de la prevenció, però poden ser bons aliats de la prevenció. Com hauria de ser? Com poden abordar en prevenir el suïcidi? A veure, el paper dels mitjans de comunicació és molt important i abans s'ha dit, una de manera de desestigmatitzar també la conducta suïcida és poder-ne parlar i és important que en puguem parlar. Però hem de poder parlar d'una manera que sigui adequada. Perquè és veritat que de vegades des del sensacionalisme, des de la dramatització, des d'agafar un exemple per al tot, totes aquestes coses, i des d'un tractament d'aquest estil, no estem fent cap favor realment a prevenir les conductes suïcides. No? I per tant, ja es va fer ja fa temps i s'ha revisat ara recentment per part del propi Pla Presc unes recomanacions de com tractar el tema de la conducta suïcida en els mitjans de comunicació, i és un tema, és un document que està publicat, que està a l'abast i que jo crec que val la pena. Hem fet trobades amb els mitjans de comunicació per poder doncs, anar parlant i anar treballant conjuntament, perquè hem de ser també un aliat en aquest tema, perquè de la manera com tractem això, doncs, segur que incidim en quant a millorar o no la prevenció de la conducta suïcida. Respecte a les xarxes socials, aquí tenim un tema que és més complex. De vegades hi ha una utilització de vegades de les xarxes socials que sabem que és perniciosa i que hem de veure de quina manera podem també contribuir a desactivar els efectes, diguem, negatius de segons quines xarxes. I estem treballant en un projecte amb la Universitat Pompeu Fabra per intentar detectar a través d'uns algoritmes i tal, detectar paraules que puguin almenys, diguem, informar la persona que està utilitzant-los d'una certa manera la possibilitat de poder recórrer a algun tipus de centre d'atenció. No? Això ho estem treballant, no ho tenim encara a punt. Però és evident que el tema de les xarxes ens preocupa
perquè hi ha hagut, i especialment amb la pandèmia ho sabem, hi ha hagut de vegades una utilització. Les xarxes en si no són dolentes, també, però sí que segons quin tipus, diguem, d'utilitzacions i de continguts, que aquests sí que són clarament perniciosos. Gràcies. Glòria, em sembla que volies dir alguna cosa ja per tancar aquesta ronda. Sí, afegir-me al que comentava el Joan, no? Que les xarxes, com m'ha agradat molt aquesta reflexió, no són bones ni dolentes, és un mitjà més. Les joves i els infants no miren els diaris, abans ho parlàvem, miren les xarxes. Per tant, hem de buscar la potencialització de les xarxes com a factors protectors i ser molt, bueno, curosos en conèixer els continguts que miren els nostres infants en relació, doncs, a reptes virals i altres casuístiques que poden reproduir models no saludables. Aquí des del centre educatiu hem de treballar, i des del context social i familiar, de que els infants puguin discernir què és un bon influencer, no? Tenim moltes influencers, però què és un bon influencer, què no és un bon influencer, i treballar des d'aquesta... Sempre es parla que els infants són natius digitals, i això és mentida. Han d'aprendre a ser persones digitals, però és un aprenentatge que moltes vegades, quan no hi ha control, doncs, és quan podem veure que persones que ja se senten vulnerables davant de certs continguts, doncs poden prendre males decisions. I en relació als mitjans, aprofito que hi ha aquí el Tomàs, que nosaltres acompanyem a moltes orientadores de centre des de també la impotència que genera el fet de saber que en el centre educatiu hi ha joves que pateixen i joves que han tingut tentatives i que moltes vegades els recursos humans no hi són. Jo crec que espais com aquests també han de servir per, no, reivindicar més recursos humans i més recursos pressupostaris. Jo sempre ho dic, és imprescindible, no? Però no només amb bona voluntat ens en sortirem, per tant també calen coses pràctiques. I això ho comentava perquè a vegades una reacció natural que tenim les persones quan ens afecta una realitat de la pèrdua per suïcidi, que és buscar culpables, que això abans n'hem parlat, que és un quelcom natural en el procés, aquest fet individual no pot passar ni ser traslladat als mitjans de comunicació. O sigui, sabem que davant d'una pèrdua hi ha moltes situacions i casuístiques que han portat a que aquella persona faci aquest suïcidi, mori d'aquesta manera. Per tant, quan donem titulars associant causa-efecte, això no està ajudant en cap dels sentits. Per tant, també ha d'haver-hi aquest, no, seguiment dels protocols que s'han creat per informar de manera curosa, perquè si no estem afegint més dolor. Molt bé, moltes gràcies. Tomàs, te deixo la paraula perquè moderis les preguntes del públic. A mi em permetria demanar a la Pere Tarrés que tingui present a l'Helena com a moderadora del futur, perquè ha fet preguntes molt pertinents i amb un rigor horari extremat. Bé, ara és el vostre torn. Ja sabeu el protocol, és aixecar visiblement la mà, que les preguntes siguin preguntes, no conferències, i en el cas de que ens trobem aquí amb més d'una persona que pot donar respostes, si ho dirigiu a una en concret, aclariu a qui dirigiu la pregunta. Sí, per aquí, aquí, aquí. Durant tota l'estona, quan la Glòria parlava sobre les xarxes, el Francisco Villar feia que no. És un tic. Jo també ho he vist, No m'he atrevit a donar-li la paraula, jo també ho veia, de reull. Llavors, perquè era un no tan clar. Has estat tu, no he estat jo. No, són dolentes. O sigui, les pantalles són dolentes, ens estan fent malbé als nanos, i això ho sabem. Llavors, un taladro no és dolent, és una eina de treball, però amb un nano de 8 anys no li dones. Un ganivet del pernil és una cosa que no fa res perquè ja està. Una arma tampoc, no? Llavors és el de l'associació del rifle. Clar, nosaltres, quan estàvem parlant abans, o sigui, un nano comença a moure's quan és bebè perquè s'avorreix, perquè no té estímuls i comença a moure. I quan es mou, el món li regala estímuls nous. I això el motiva a continuar movent-se. I el que fa amb tot això és que va integrant estímuls amb la realitat i amb el meu interior. Quan jo estic amb el meu fill i estic en un escenari de calma i de joc amb ell, ell està llegint que hi ha espais segurs al món i està veient que la meva emoció
va acord a lo que està passant allà. Quan jo consulto el WhatsApp, cada vegada és algú bo o algú no tan bo o una cosa de feina que em preocupa i tinc una expressió de preocupació, el meu fill comença a no entendre molt, no? Parlem de que sabem que la comunicació no verbal és el 80%, no me'n recordo quan era, de la comunicació. Quan jo tinc a dos nanos amb edat de conèixer i de gestionar i d'aprendre com és la gestió emocional, quan jo li dic al meu amic que m'ha passat algú molt bo, tinc que veure amb ell una expressió d'enveja, que lluita amb aquesta expressió d'enveja i que em diu, ostres, felicitats. Però llavors això m'indica que jo, quan me passa a mi, quan la sento això, que no soc horrorós, que no soc un envejós, que no soc un... Sí? Perquè jo quan estic amb una comunicació d'aquestes que donen la foto aquesta, com que és inevitable, que és que els nanos es comuniquen ara així com cadascú mirant a la seva pantalla, nosaltres no es comuniquem amb l'altre quan reaccionem als mateixos estímuls. Nosaltres es comuniquem amb l'altre quan reaccionem a l'expressió de l'altre. De l'altre. És l'altre el que s'enriqueix. Quan nosaltres parlem de la rosa del Principito, que diuen no, és que tenen molta vinculació, perquè tenen molts amics a les xarxes. Escolta, aquests no són amics. El que fa especial a la rosa del Principito és el temps que li dedica a aquella rosa. Perquè és una rosa igual que totes les altres roses, que l'única cosa que la fa especial és això. Ens està complicant la situació. A mi m'ho està posant molt difícil la meva problemàtica. I això ja em passava abans de la pandèmia. Tot l'efecte de contagi, aquest test existeix. Llavors la premsa se li demana que lluiti amb això i que ens ajudi a fer plantejament. Però això se'ns escapa en xarxes. Un nano posa a TikTok que està trist i sabeu l'algoritme que l'envia a la quarta imatge? Nanos que se senten feliç sense ell, nanos amb autolesions, nanos amb... Perquè és l'algoritme, perquè el que veu això. No és dolent ni tan sols en la seva voluntarietat. Jo no crec que siguin gent dolenta i això. Però tenim la mala sort d'avui dia que estan comercialitzant en quelcom que necessiten els nostres nanos per desenvolupar-se. Perquè necessiten aquest temps per créixer, per reconèixer. Quan jo aquest nano que es mou perquè li falten estímuls, li fuig una pantalla davant i li dono tot d'estímuls, sabeu què és el que passa amb el moviment? Re. Sabeu un nano quan em diu als meus fills, escolta papa, m'avorreixo, busca't la vida. I saps el que passa 3 minuts després? Que se l'ha buscat. Llavors ha identificat una emoció incòmoda, ha posat eines, ha posat propostes i si no es baralla amb el germà i llavors ja l'agafo i li faig una proposta jo. No? Però fan propostes a coses internes que s'identifiquen i que es fan càrrec. Ens arriben nanos ara que es queden allà amb aquesta passivitat, amb aquesta espècie com de fatiga que dius, és avorriment. No, no és avorriment, és fatiga. No s'han avorrit, perquè és com que si jo estic atipat ja menjar no m'ajuda, però sí que estic insatisfet. Sí? Estan allà amb una estimulació com a espècie com de gratuïta, no sé, de la capsa aquella de Skinner. Sí? Llavors això és una cosa que a mi em preocupa, que no ho és tot, eh? Això està clar. O sigui, jo porto amb això, treballant molt de temps, i això no és la causa de. Vull dir que hi ha coses, hi ha elements que ens estan posant una miqueta més difícil. Llavors estaria bé tornar, perquè el que diu el doctor Beguer ho diu molt bé. Fixeu-vos que les més permeables amb aquesta cosa externa són el TCA, que tenen tots aquests models, el suïcidi, i les coses que tenen que veure amb aquesta influència. Llavors aquest malestar ha incrementat moltíssim el malestar expressat. Han sortit informes recents de com ha anat l'evolució i han pujat 21%. A la majoria de les noies adolescents d'Estats Units tenen sentiments profuns de tristesa i de depressió. Profuns. La majoria ja no és això una cosa de vulnerables o de no. Llavors una reflexió col·lectiva, vosaltres per què sou tan importants? Perquè com que treuran les pantalles dels nanos per sota dels 16 anys i això està al caure, vosaltres feu aquesta proposta d'activitat presencial, perquè la vostra presencial és cara a cara. Aquí tindreu un paper fonamental vosaltres. Sí? Bueno, amb la mateixa insolència que he demanat preguntes breus, també demanaria respostes concises. No parlo més. Perdona, pregunta molt breu. Dos preguntes molt breus. A la gent de Colell del Periódico, al senyor Beguer li volia preguntar, quan ens parlava de que es triplicava l'avís del risc del protocol de risc de suïcidi, estem parlant de població infantojuvenil tota l'estona? Vale. No sé si tenen dades més recents, és a dir, estàvem parlant de 2019-2021, ens pot dir una mica com està ara la situació? I l'altra cosa que li volia preguntar, també una mica pels experts si volen respondre, se n'ha parlat per sobre, la xarxa de salut mental infantojuvenil, la falta de professionals, la necessitat d'ampliar professionals de llistes d'espera, rotació, presència de visites, entenc que
Aquí no sé si hi ha una previsió d'augmentar, necessitat d'invertir més pressupost, una mica dotar la xarxa pública. Moltíssimes gràcies a tots. Sí, a veure, quan parlava de que gairebé es havia triplicat, em referia entre l'any 2019 i 2021 l'activació de Codi Risc Suïcidi, que com he explicat abans, no és només intents de suïcidi, també és ideació. I això em referia a la població infantojuvenil de menys de 18 anys. Sortosament, el que passa és que és una tendència que hem de veure si es confirma, l'any 2022 això ha baixat. És a dir, l'any 2022 hem tingut menys activacions del Codi Risc Suïcidi en població infantojuvenil que respecte al 2021, cosa que no ha passat amb la població general. La població general ha seguit augmentant el nombre d'activacions de Codi Risc Suïcidi, però amb la franja de menys de 18 anys ha disminuït. Això és una, diguem, és una esperança que no volem tampoc... hem de veure si això es va corroborant ara aquests primers mesos del 2023. Però el 2022 els Codis Risc Suïcidis en població infantil juvenil han baixat respecte al 2021. Però és veritat que el 2021 havien augmentat molt respecte al 2020 i el 2019, en el qual havien gairebé triplicat. Havien passat de 600 i alguna cosa a 1.300, més o menys. Ara et parlo de memòria, però... Sí. I l'altra pregunta, sobre el tema dels recursos, està clar que estem en un moment en què tindrem un increment pressupostari per la salut mental, ho estem acabant de negociar dins del departament, però el tindrem perquè hi ha clarament una consciència dins del Departament de Salut i jo crec que del govern català de que la salut mental és en aquests moments una prioritat i per tant hi haurà un increment de recursos i haurem de veure de quina manera aquests recursos els utilitzem per poder donar resposta a tot allò que deia al principi, sapiguent que tenim alguns condicionants, que és la dificultat per trobar professionals, i és veritat, però això doncs, voldrà dir que estem treballant conjuntament amb la Direcció General de Professions Sanitàries de quina manera mirem de millorar, d'augmentar el nombre de professionals en formació, per una banda, però també mirarem de quina manera podem probablement, com hem fet de fet amb els programes de crisi en l'àmbit infantojuvenil, també comptar amb nous perfils professionals, perquè quan ens comparem amb els ratis, diguem, amb els estàndards europeus, tenim menys rati de professionals de psiquiatres, psicòlegs, infermeria, bastants més que el que és el conjunt de l'Estat espanyol, però menys que la mitjana europea, però del que sí que tenim molt menys és d'aquests nous perfils professionals, treballadors socials, educadors socials, terapeutes ocupacionals. D'això estem en franca desavantatge en quant a ratis respecte a la resta de països europeus i el que voldríem és créixer significativament amb aquests perfils que a més són els més indicats moltes vegades per fer aquest treball d'atenció de proximitat en el territori, d'anar als domicilis, de fer aquest acompanyament en el terreny, de poder realment moltes vegades... I per tant això ja ens està passant en l'àmbit infantojuvenil en el si dels programes de crisi i segurament doncs, ho anirem ampliant també en altres àmbits d'atenció. Bona tarda. Jo no faré cas al moderador. No és una pregunta ben bé, és una preocupació. Jo parlo des de la facultat. Nosaltres treballem treball social, formació de treball social, treballadors socials i educadors socials. Jo estic convençut que l'educació i el treball social, però a parlar d'educació, és una eina específicament preventiva, clarament preventiva. L'educació contribueix a crear vida bona. I vida bona és ajudar les persones a construir-se, però sobretot a construir el sentit amb els altres. Quan falla un dels dos elements és quan entrem en terrenys patològics, problemes de riscos possibles. No? Llavors jo crec que aquests són els dos grans reptes fonamentals en qualsevol moment de l'escenari educatiu, que és al llarg de tota la vida i no només escolar. I és la gran tasca i repte que tenim, jo crec que com a fundació des de la perspectiva social i del sistema educatiu des de la perspectiva arreglada. No? Però com ajudem, com fem, no ajudem, com fem que algú trobi sentit de la seva existència convivint amb els altres que l'acullen? Com ens sentim membres d'algú importants per algú? I que no sé com s'ha de fer. I el segon repte, en relació als mitjans, en educació una cosa que està molt estudiada, els agents poden tenir diversos tipus de relació, simplificant, poden reforçar-se o poden interferir entre ells. Jo crec que els mitjans tenen una gran potencialitat, tots els agents educatius, sempre que treballin amb plans de treball compartits amb objectius comuns, en relacions de reforç, i aquí hi ha molt camí per recórrer i molta força.
Bona tarda. Moltes gràcies per aquest sobretaula tan profitós. I jo volia fer una reflexió, també em salto a la norma, i una pregunta. I una altra pregunta per a Francisco ràpida, que ens hauràs d'explicar la fórmula aquesta que no ens volies explicar. No? No podem, has dit que tenies una fórmula que no l'explicaries. No, ja, era la que he dit. Val. I l'altra és, fa poc he acabat un postgrau de trastorns de noves conductes, de trastorns de conducta i noves addiccions, i realment estic molt preocupat. I parlaves de la soledat i l'aïllament com un factor de risc pel suïcidi o per l'intent de suïcidi. I el Pep, el Josep Matalí, explicava també que la soledat és el principal factor de risc per desenvolupar un trastorn addictiu en les noves tecnologies, principalment en les aplicacions. No? No, crec que no podem ser ludistes en el sentit de dir, home, doncs hem de prohibir el mòbil i tal, no sé què. El mòbil ha vingut per quedar-se, és com la roda, és com el foc, i ha transformat les relacions socials. Però jo estic totalment d'acord amb el doctor Francisco de que s'ha de legislar, perquè el lliure mercat no el pots lligar, és lliure. Però sí que l'administració podria fer passos perquè els menors de 16 anys no tinguessin accés, almenys fàcilment, perquè tots nosaltres, jo potser soc una mica més jove o més gran, no ho sé, podíem anar a comprar alcohol amb 13 anys. Ara també ho pots fer, però costa més. El tema és dificultar l'accés. No? Tu pots veure pornografia i poses tengo 18 anys. No et demanen ni el DNI. És aquí on està. I l'altre és això, si ja ha pensat fer alguna cosa per regular aquest fet. I jo, això, o sigui, seria una cosa de la ha vingut per quedar-se, no? Una miqueta, nosaltres fem molta recerca i costa molt fer un article per aportar algú d'evidència que ens permeti donar un consell, no? Ells es defensen amb eslògans. Això d'ha vingut per quedar-se, ningú, mira el que tinc jo a la meva mà. I és una eina de treball. A mi em facilita molt i escriure i tot, però és que el taladro també, el ganivet també, i són coses que no són per nens. L'automòbil va venir per quedar-se, però com que els nanos atropellaven gent i es mataven amb 8 anys, però li van dir, escolta, nano, no estàs preparat. Llavors, el marc legislatiu, jo no em fico aquí, perquè jo ni soc polític, ni, i ja ho veieu, no? Perquè ja, si ja m'hauria enrenyat. ¿Vale? Igual em renyen igualment. Però vull dir, suposo que arriba després, però no podem fer una mirada cap a una altra. Jo tinc gent d'educació primària, d'atenció primària en cada entrada de 5 anys que han incorporat amb la part del protocol 2 mesos d'abstinència de mòbils per poder fer una valoració de trastorn de l'espectre autista. O sigui, assumeixen que això amb el nano l'està perjudicant en aquest àmbit, en treure-li a l'altre. I li demanen això per poder començar a fer la valoració perquè és un interferent. Escolta, això ha vingut per quedar-se, però els hi senta molt malament. No passa res, ens ajudaria molt, sí, perquè quan començaven les baralles per la moto? Amb 14 anys, jo amb 12 anys li deia al meu pare, vull una moto, i em deia, no se puede, s'ha acabat, i amb 14 ja, que no, la lluita. Això ens donaria un marc, com tu dius, la prohibició és un marc normatiu, ens ajuda a orientar-nos, ningú compleix tot, però sí que t'ajuda a saber què és el que està bé i què és el que està malament, perquè hi ha molta gent que està desinformada. Jo no estic aquí descobrint res, o sigui, la fàbrica de cretinos digitales de Desmolguet, un referent de França, número 1, la de la memòria de pez, que aquesta la fa un periodista, llavors, la demència digital, o sigui, això no s'omple, això no és un got que s'omple, o sigui, el servei s'ha de fer treballar, és una eina per treballar, no per aprendre, o sigui, l'aprenentatge té que tenir el seu esforç, perquè tens que modificar la teva estructura cerebral, i això, si li facilites aquest aprenentatge a un nano, no li estàs facilitant res, li estàs no, és que li dono tot triturat, així, pues això, li ajudo a menjar, pues li cauran els dents, llavors això no està fet per això, sí? La manuscrit, o sigui, jo vaig fer oposicions, ho parlàvem abans, jo estaria encantat d'enfrontar-me amb un nano d'ara, d'aquests digitals tan intel·ligents, amb afectació de l'atenció, jo amb apunts manuscrits i ell amb un ordinador, és que me'l menjaria, perquè jo ja sé que l'aprenentatge pur, ja ho sabeu vosaltres, saps? Diu la premsa, no sé què, la premsa escrita, la premsa és molt ràpida, de consum ràpid, té la part aquella de pagar l'euro i pico, que sembla que és una miqueta com que té, i després te trobes amb el diari i sé que no saps el que fer amb ell. Llavors per això, però què ha passat amb el llibre electrònic? Ha eliminat el llibre en paper? Ha arribat al 20% i ja està. Què llegiu vosaltres? Perquè jo tinc subratllats tots els meus llibres i em costa moltíssim trobar un article al meu drive perquè és que em desmunta el cap, però una referència biogràfica, agafo un llibre, més o menys per aquí, i la trobo immediatament. Això és estructura, no és que nosaltres som diferents i ells són diferents. Escolta, som iguals tots. El que ens senta bé de nosaltres, perquè la generació digital no existeix, perquè el cervell i els processos de neurodesenvolupament són els mateixos
que Sócrates i Platón, els mateixos. Llavors això que no es vengui... I l'objecte és, no és preparar el nano per un eventual futur que no coneixem, l'objecte és protegir el desenvolupament del nano perquè tingui més eines per enfrontar el futur que sigui, ja ens ho trobarem, o cau un meteorit i s'ha acabat, doncs ja està. Però de moment el que hem de cuidar és, el nano és l'objecte de la nostra educació, el que volem carregar de preparar per al futur, no, no preparar-lo, prepara ell, cuida-lo amb ell. Afegeixo una cosa molt ràpida, en relació que comentava el Francisco, segons el meu criteri, la clau és la psicoeducació familiar. No? Poder comprendre que l'eina és una eina, a nivell de context educatiu té moltes funcions que faciliten molt l'aprenentatge, jo aquí crec que sí que és una bona eina ben guiada, però és veritat que quan una família compra un mòbil al fill de 8-9 anys, que és l'edat que normalment acostumen a tercer i quart de primària a tenir els mòbils i a tenir xarxes socials, aquell mòbil és del pare o de la mare, no és de l'infant. Per tant, moltes vegades les famílies amb la por a posar-se dins la intimitat, doncs no hi ha un control d'aquestes xarxes. I jo fa molts anys que sóc mestra de cicle superior, els grans conflictes que tinc a cicle superior és a través de conflictes de WhatsApp, TikToks. No? Per tant, cal aquesta psicoeducació i parlar molt amb les famílies perquè hi hagi una consciència dels perills que tenen aquestes eines. El ciberbullying es preocupa? Ens preocupa el ciberbullying molt. Una única acció i s'ha acabat el ciberbullying. No, individus, fins als 16 anys res, cap mòbil, ja està, s'ha acabat el ciberbullying. Continuem amb el bullying, que és el de sempre. No? El que diu la companya és molt interessant, primer perquè dona el contrapunt i lo segon perquè té raó, perquè a mi també m'ho diuen, em diuen, escolta, és que aquells conflictes que treballo a l'escola s'han donat a les 12 de la nit, perquè s'han enviat no sé què, quina provocació i venen aquí a explotar el conflicte amb personal, però s'ha generat allí, a les 12 de la nit, a la 1 de la nit. L'informe d'UNICEF és tremendo, el 70% dels nanos van a dormir amb el mòbil. O sigui, és que els estem prenent el més bàsic. Ells ens diuen que, o sigui, els científics, el Desmoguet i tots aquests, tenen que demostrar com la part que afecta i que ells diuen i han vist que interrompeix el procés d'aprenentatge. Però no fa falta defensar, diem que sí, que ajuda a l'aprenentatge, però no hi ha molts estudis que això ho demostrin. No sé si... Perdona, que es vagi la llem i tal. No hi ha estudis. Es dona per fet que sí que ho millora. Jo crec que en l'equilibri de la vida. Bueno, l'equilibri sí, però no estan demostrats. Llavors, això en salut no ens ho deixen fer. No ens ho deixen aplicar una cosa nova que pugui... Sí? Aviam, ara hi ha una intervenció pendent. Deixeu-me repassar si hi ha alguna petició de paraula que m'hagi perdut. Dues? Val, i tancarem el torn. Bé, hola a totes i a tots. Nosaltres som la Inma i la Mireia de Creu Roja Joventut i el que volíem preguntar-vos és que des de la vessant de voluntariat infantojuvenil, com podem acompanyar el nostre voluntariat ja com partícips de ser gent jove, però també amb aquest efecte multiplicador que després tenen amb les seves accions socials, és a dir, com es podem acompanyar, quins espais es podem oferir i com es podem formar i capacitar per si es troben en situacions així o per si ells o elles mateixes poden tenir aquests sentiments. Què ens recomaneu? Nosaltres el que potenciem és justament són formacions, d'una banda perquè els mateixos professionals que acompanyen tinguin molt clars els senyals d'alerta, també comprendre el fenomen, no? Què porta una persona doncs, a plantejar-se treure's la vida, conèixer els senyals d'alerta i després potenciar dins l'espai, no? Cadascú dins del seu entorn, des del rol que ocupa, quin és el factor protector que és important potenciar. En relació als factors de risc, crec que és important veure que depèn del context, els factors de risc seran uns o uns altres. Potser estem en un context de vulnerabilitat o en situacions de pobresa extrema, doncs pot ser un dels factors de risc, o un altre doncs serà l'accés a les xarxes, un altre serà no, el conflicte relacional. Per tant, dins de l'entorn, poder definir i veure quin és el factor de risc amb el qual jo tinc una incidència, poder intervenir des d'aquí per fer una prevenció i després estar molt alerta en les senyals d'alerta per poder derivar en situacions on ja veiem doncs que ja pot ser una ideació, hi ha una planificació o hi ha hagut una antesala que poden ser autolesions. En relació a aquests contextos, també és molt important fer, el que apuntava també abans el Francisco, el treball dels gatekeepers, no? O sigui que siguin el mateix grup d'iguals, que coneguin
doncs, quines són les senyals d'alerta i què és el que no poden callar. Per mi un concepte clau és poder parlar amb les joves de què és la conducta suïcida, perquè si no, estic d'acord que hem de treballar des de l'empoderament amb la gestió emocional, des de la resiliència, habilitats socials, però si ens fa por dir que estem treballant en la prevenció del suïcidi, no ho abordarem mai, la paraula és la que és, el tabú el posem nosaltres. Per tant, poder treballar amb alguns conceptes claus, l'autoestima, la influència dels altres, la pròpia identitat, com em veig i com em veuen, quina és la gestió que jo tinc de conducta davant d'emocions molt intenses, com la ràbia, com la culpa, com la tristesa, i per mi un concepte clau és els mals secrets, no? Quins són els secrets que no hem de callar perquè ens puguem ajudar, i conèixer tots els ajuts i recursos que tenim al voltant, perquè potser una jove tindrà un adult de referència en el teu context familiar, en el seu context familiar, però potser un altre no. Per tant, des de la mateixa entitat, també treballar en xarxa amb altres associacions que hi hagin altres entitats, activar els protocols que siguin necessaris, però també conèixer molt bé l'entorn, perquè la importància del lligam i del vincle passa per saber primer quins interessos té aquest jove i amb qui pot comptar en moments de vulnerabilitat. La pregunta és pel senyor Beguer. El psicòleg clínic, el doctor Villar, s'ha manifestat clarament pel tema de la prohibició per la gent jove de menors de 16 anys. Vostès, el govern, estan debatent aquesta qüestió? S'està debatent en algun àmbit sanitari, a nivell estatal, amb alguna taula d'aquestes comissions que habitualment us reuniu? Per si mos pot concretar això. I després volia obrir un meló que no sé si és important per ara, però a mi em preocupa moltíssim, que és el tema de la intel·ligència artificial. Vosaltres com ho veieu, això? Breument. No, el tema dels psicòlegs clínics, ja em sembla que ja he comentat, que estàvem treballant juntament amb... Això ho fem a Madrid perquè la formació reglada docent, de psicòlegs, psiquiatres, psicòlegs clínics, psiquiatres... Ah, això m'ha dit? Ah, perdoni, doncs... Ah, doncs no havia... No, a veure, jo crec que les coses les hem de fer amb ponderació, no? I moltes de les coses que diu el Francisco jo hi estic d'acord, però a mi em sembla que hem de poder entendre que també el mòbil és una eina que de per si no és dolent. El que segur que és dolent és que els nens estiguin davant de la pantalla en vez d'estar relacionant-se amb els altres. Això segur que és dolent. I que es passin el dia i que de vegades, perquè els pares estan sobreocupats, doncs li donguin el mòbil perquè estigui jugant i no molesti, i així nosaltres puguem... Això segur que és dolent. No? Ara, entrar en una prohibició, de vegades les prohibicions allò tajantes no acostumen a anar bé. Vull dir que, i jo no tinc una opinió tan categòrica com la del Francisco sobre si hem de prohibir d'una manera radical l'utilització dels mòbils. Segurament algunes coses s'han de poder regular, jo crec que això, i l'accés a algun tipus, diguem, de continguts s'hauria de poder regular. Jo estaria més per això que no per fer una prohibició d'aquestes allò terminants. No? Jo li volia preguntar al doctor Francisco Villar, que abans ha dit que normalment a la consulta els pacients i pacients que arriben estan com 6 mesos ideant el suïcidi, i que és aquí on volíeu arribar vosaltres, no? Durant aquest temps d'ideació intervenir amb aquestes persones. De quina forma es podria fer? Doncs una miqueta el que ha dit la Glòria ho ha apuntat, o sigui, que això sabem que això sí que està passant, o sigui, les dades que tenim, fixeu-vos que la sensibilització per al suïcidi s'ha fet de la pitjor de les formes, que és que ens han tirat la porta a baix, o sigui, és que cada cop amb un increment. Això és una realitat. O sigui, això passa, i passava ja abans de la pandèmia també. Estem parlant d'un 8-9% d'ideació suïcida en nens sans entre 9 i 10 anys. Sí? O sigui, aquesta és una realitat. Llavors, l'única forma de poder saber aquesta és que jo, si estic parlant amb algú, si sóc un pediatre i em ve un nano amb aquests malestars, amb aquests dolors inespecífics, amb aquest com malestar, que jo li pugui dir, escolta, noi, amb tot això que m'expliques, has pensat alguna vegada que la vida no val la pena viure-la? Sí? Aquesta és una pregunta que pot fer un entrenador, eh? Escolta, et veig com molt apagat, fa un temps que tal, has fallat els entrenos, et veig desanimat, va tot bé? Com et sents? No, és que aquesta vida és una merda, ostres, aquesta vida... Però, i vols parlar amb mi? Vols dir mal? Mira,
Això és perquè pari. Sí? O sigui, és de fet de dir, escolta, tots podem fer, perquè si aquest entrenador, el nano, finalment s'apropa a mi i li diu, escolta, és que estic pensant que la vida és una merda i és que no vull continuar visquent-la. Llavors pot informar els pares, perquè de vegades ens espanta preguntar perquè no sabem què farem si ens diuen que sí. I el que ens diuen que sí és, ja ho sabem, incrementar la xarxa de protecció de la persona. Si l'entrenador ho sap, informa els pares, ja són dos que ho estan informat, ja és més que el que estava en l'adolescent i que ens ho prenem en sèrio. Perquè si el nano no li fem cas quan es diu que està pensant en acabar la seva vida, què té que fer perquè ens ho prenguem en sèrio? No? Llavors, donar la cara al que diu la Glòria, saber que això és una realitat que ens està passant, que les dades són, que és que ja, perquè parlaven del 8-10%, 17% l'última de 2019, Europa parlava del 30% i es deia que ho feien malament, perquè aquestes coses que diem que nosaltres estem millor que Europa i això, ells es la critiquen a nosaltres també, que això ho sap el doctor Begué, no? Es diuen, perquè vosaltres no registreu bé, no? Vale, perquè ho passeu per sobre. Però ara ja ens aproximem amb aquestes, les últimes que han dit. L'informe d'UNICEF ens està parlant d'un 10%. Un 10% de nanos és que en una classe normal tenim dos nanos que estan pensant en això, és una realitat. Llavors que la podem entomar i podem acompanyar, que no tinguem por, perquè si ho detectem en aquest moment, que és un moment d'una finestra oportunitat, podem a lo millor començar a raonar, començar a demostrar a la persona que sí que és important per nosaltres, tot això que la persona acaba com estringint-se amb aquesta soledat, perquè aquests mesos són de secret i de culpa i de vergonya i d'interpretar que estan pitjor del que realment estan, perquè imagina't, si estan pensant ja en la mort, de començar a fer consultes, no? Perquè com que no m'atreveixo, llavors poso que he pensat en morir-me, pues amb aquestes coses tan, no? Que no són dolentes o són tal, depèn de l'ús, bueno, pues ells ja sabeu el que tenen allà. Sí? Llavors, el que esteu fent aquí, posant-li cara amb aquesta realitat, posant-lo a les taules, perquè és veritat, no ha desaparegut mirant en un altre lloc. És veritat el que diu el doctor Begué, és veritat que ens diuen des de premsa hem arribat a les taxes més altes amb les morts més altes de la història perquè hem arribat a 4.005, però estem entre 3.500, entre 4.000. La notícia del suïcidi és que no ha baixat. O sigui, que hem baixat al 75% la mort per trànsit, que hem baixat, ho hem aconseguit tot. I el Begué està fent una feinada que no s'ho podeu imaginar. O sigui, és que no s'ho podeu imaginar. Han fet el Codi Risc Suïcidi, han fet un munt, el pla d'estratègia, estan fent moltíssimes coses. Sí, però Francisco, disculpa'm això, no? Perquè si som rigorosos, és veritat que no ha baixat, però tampoc ha pujat, és a dir, perquè no podem parlar de nombres absoluts, hem de parlar de ratis, això tothom ho entén, perquè la població va creixent. I per tant, el rati poblacional no ha augmentat de manera significativa. I a Catalunya, les dades que tenim, que malauradament són del 2021, perquè sempre tenim aquest lapse que espero que podrem arreglar ara amb el conveni que hem signat amb el Departament de Justícia per poder tindre dades reals online, diguem, en temps real, sobre morts consumades per suïcidi. Les dades que tenim fins ara és que no han augmentat, i per exemple en població jove el tall que tenim de menys de 25 anys és que no han augmentat les morts per suïcidi a Catalunya, entre població de menys de 25 anys respecte als anys anteriors. Això són les dades que tenim. Podem pensar que si infradiagnostiquem o si infraregistrem, clar, això, però bueno, el que tenim registrat és això, i per tant jo també diria que la situació ens preocupa, és important que posem els mitjans per anar millorant entre tots tota la situació de la prevenció de la conducta suïcida, però jo tampoc voldria caure, diguem, en un alarmisme que no està justificat si ens atenem a el que són xifres de ratis poblacionals respecte al que passa a altres llocs. I jo afegiria que és que és veritat, o sigui, que estan fent una feina, o sigui, això no té res a veure amb el que diu la Glòria, és veritat, o sigui, el que ja ha fet el Departament de Salut i totes les millores que implementen i com estan treballant amb els altres perquè l'interdepartamental també ha canviat moltíssim, o sigui, amb la solidesa que estan treballant els departaments per fer-se càrrec d'això, o sigui, és una realitat que estem en aquesta taula perquè ja estan havent aquesta conscienciació, perquè això fa 10 anys no existia res de totes aquestes. Llavors, aquests esforços, doncs tenim les ganes de veure com baixa. Però sí, perquè segurament sense tot això estaríem doncs pitjor. Ara. Molt bé. Jo sóc més indulgent amb l'horari. A mi em toc només el capítol d'agraïments a vosaltres per assistir i perquè sou la raó d'aquest fòrum social. Jo crec que podeu estar, imagino, satisfets, jo com a oient ho estic, d'haver pogut escoltar aquest debat on tots els ponents han tractat un material particularment sensible amb saviesa i empatia. Moltes gràcies. Ja.
Ja per acabar, en aquesta recta final, deixeu-me que us comenti quatre idees o quatre conclusions. Jo crec que ens hem d'endur tots a casa. En primer lloc, que el suïcidi es pot evitar, que cal millorar l'atenció a la comunitat i que aquí, com a eina molt important, s'ha parlat de la vinculació i que s'ha destacat el paper de les entitats d'esplais de lleure, centres socioeducatius, tot el que és l'educació no formal per promoure aquesta vinculació, i jo afegiria especialment en aquelles situacions, en aquelles famílies de més vulnerabilitat. I després s'ha destacat el doctor Joan Beguer, doncs, la importància d'augmentar tots aquests altres perfils no tradicionalment sanitaris com l'educació social o el treball social, s'han d'augmentar en la xarxa de salut mental. Dos recordatoris abans de dir-vos adeu i d'agrair-vos la vostra presència. Un és que en uns dies rebreu el vídeo de la taula rodona que hem fet avui i també estarà penjat a la web. I l'altre recordatori, doncs, anunciar-vos el proper fòrum que tindrem el mes vinent, concretament el 14, que portarà com a títol Relaciones estratégicas para la captación de fondos, que serà càrrec de la senyora Begoña Gómez, que és directora de la Càtedra Extraordinària de Transformació Social Competitiva de la Universitat Complutense de Madrid. Moltes gràcies als ponents i als assistents i donem per tancat l'acte.